Bé, ara sí, acabarem amb un tema una mica del mateix estil, però portat a l'extrem, és a dir, música rock dur, però amb molt, molt d'endolçament, pop, i amb això els Estats Units, els americans són uns cracs fent aquestes coses, i el grup Bon Jovi crec que és el màxim exponent d'això que us dic. Bon Jovi, a més de ser després un gran actor, va sortir a diverses sèries, etc, etc, van fer unes gires espectaculars omplint estadi rere estadi. Molt comercial, rock dur, però molt efectiu. Acabarem el concert doncs amb Bon Jovi. Thank you.
Bé, clara petició popular, ens heu enganxat totalment per sorpresa, però farem un bis. Ara ens comença a ploure ja, acabarem. Bé, acabarem amb una peça en la qual s'ajunten moltes estrelles dels Estats Units que van fer una campanya per recollir fons per la fam a l'Àfrica. El tema és We Are The World, conegut per tothom, on hi participen doncs, Bob Dylan, Bruce Springsteen, Tina Turner, Michael Jackson, Ray Charles, etc. Una quantitat d'estrelles que no ens l'acabaríem i per tant doncs és una forma esplèndida d'acabar el concert. Esperem que us hagi agradat molt i desitgem veure's la pròxima vegada. Moltes gràcies a tothom. Thank you.
Bé, ara sí, hem acabat. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, per els vostres aplaudiments i ens veiem a la propera.